Hola, en aquest vídeo resoldrem l'activitat no avaluable 6, on tenim un full de càlcul amb un únic full amb diferents taules, tot una mica així barrejat, però simplement per practicar algunes cosetes bàsiques que hem vist fins ara. Aleshores, el primer que farem és, ja tenim obert aquest document exemples, aquí tenim el nom del llibre, recordeu? I començarem per canviar el nom del full per NA6 i per fer que la pestanya sigui de color blau. Per tant, vindrem aquí baix on posa hoja 1, botó dret o doble clic i canviar nombre i posarem NA6 i cliquem intro. I ara per canviar el color, també botó dret i aquí tenim el color de la pestanya i triem blau. A continuació, hem de modificar l'amplada de les columnes de la K a la S a 3 punts i de la T a la Z a 9 punts. Per tant, venim cap aquí, amb la barra de desplaçament, i seleccionem des d'aquí dalt, perquè volem seleccionar tota la columna, seleccionem de la K fins a la S, anem arrossegant fins aquí, i ara vindrem aquí a la secció celdes, a la icona formato i triarem ancho de columna i seleccionarem 3 punts, és a dir, aquí escriurem un 3 i intro. Amb això ja ens han quedat d'una mida així més petita i ara de la T a la Z a 9 punts. Aquí recordeu que es veu una mica diferent la meva cinta d'opcions perquè tinc la finestra minimitzada. Si ho poso a pantalla completa ja es veu així. I bé, farem el mateix, de la T fins a la Z, i ara aquí tenim tota aquesta secció celdes amb la icona, en aquest cas formato, ancho de columna, i posaríem 9 i intro. D'acord? I ens queda així. Una vegada hem modificat l'amplada d'aquestes columnes. Ara, se'ns pregunta quines cel·les estan pintades de verd fosc i ho hem d'escriure utilitzant els 2 punts i el punt i coma, com si volguéssim utilitzar-lo per una funció d'Excel. Aleshores, venim cap aquí i veiem, podem fer-ho de diferent manera, podem marcar des de I7 fins a I6, tot aquí tenim tot un rang, o també es pot anar marcant per blocs. Podríem posar I7, 2 punts, J8, després aquí tindríem un altre bloc, que seria I9 i 10, aquí tindríem un altre rang, I11, 2 punts, J12, es pot fer de diferents maneres. Aleshores, la que jo trio aquí és començar per posar I7, 2 punts i 16. I amb això estic marcant aquestes d'aquí. Ara, punt i coma, per dir-li des d'aquí fins aquí, i J7, aquí realment l'espai no cal, J7, i aquí tant hi fa si posem punt i coma o si posem 2 punts, perquè com són dues cel·les que estan juntes, realment no importa, i J8. Ara sí, molt important, punt i coma, J11. Aquí sí que ha d'anar punt i coma perquè si poséssim 2 punts estaríem incloent J9 i J10 i en aquest cas no les necessitem. Per tant, passem aquí, J11, J12, punt i coma per implicar I, J15, J16. Punt i coma, o 2 punts, en aquest cas dona igual, J16. Ara posem una altra vegada punt i coma i tenim aquí R13 i S12 i S15, S13, perdó, si cliquem podem veure-ho aquí clarament o aquí, S13 i S15, és a dir, punt i coma, S15, T12, punt i coma, T
12, punt i coma, té 16. Important, no agafa tot aquest rang, no posem 2 punts, sinó només punt i coma. Una altra vegada punt i coma, i aquí tenim i, és a dir, punt i coma, y12, i ara sí, 2 punts, y16, ja que ara sí que agafem tot aquest rang. I ara, punt i coma, 7 a 16. Amb això podem passar al següent, que és utilitzar una fórmula per mostrar a la cel·la T2 la mitjana d'edat de les persones de la fila 1. Important, ens diu que utilitzem una fórmula, d'acord? És a dir, si ens demanés una funció, si fos una funció, sí que podríem posar aquí igual promedio, si ens servís una funció posaríem igual promedio, obriríem parèntesi i seleccionaríem tot i tancaríem parèntesi, que ens dona 46. Però ens demana que ho fem en fórmula. Ens ha de donar també 46, però ho hem de fer amb una fórmula. Per tant, el que farem és sumar totes aquestes edats i dividir-lo entre el número d'edats que estem sumant. Aleshores, obrim parèntesi i cliquem, doncs, aquesta més aquesta més aquesta més aquesta. Així anem posant més i les cel·les. Tanquem parèntesi. I ara mirem quantes cel·les hem seleccionat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Doncs tota aquesta suma ho dividirem entre 9. Recordeu posar això entre parèntesi perquè si no els posem, el 9 dividirà només a J2, és a dir, amb els parèntesi veiem que ens dona 46. Si traiem el parèntesi, el que farà l'Excel és dividir J2, que és 43, ho dividirà entre 9 i ho sumarà a tota la resta de valors, perquè primer farà la divisió. Aleshores ens dona una xifra molt alta, el resultat de sumar tot això i una novena part d'això. Per tant, el que farem és posar sempre el parèntesi si estem calculant amb una fórmula una mitjana. Per indicar-li a l'Excel que volem que primer faci les sumes i després la divisió del resultat de tot això que està dins el parèntesi. Amb els parèntesi modifiquem el que seria la jerarquia habitual dels operadors matemàtics. Per tant, ja ho tenim amb una fórmula. I ara se'ns demana que utilitzem una funció per mostrar a la cel·la U2 la mitjana del sou de les dones de la fila 1. Cel·la U2 ens col·locarem aquí i volem saber la mitjana del sou de les dones d'aquesta taula. Per tant, promedio, perquè ara sí que ens demana una funció, obrim parèntesi i seleccionarem els sous de les dones. Ho podem fer mantinguent premuda la tecla Control. Selecciono la primera i ara clico Control i puc seleccionar les altres dones, sense marcar els noms d'homes, sense seleccionar tot això i sense haver d'estar escrivint manualment les cel·les de les quals vull aquest promedio, aquesta mitjana. Tanco parèntesis i clico Intro. Quan ens apareix això vol dir que la xifra que tenim aquí és massa gran i per això no la podem veure. Doncs fem aquí doble clic entre la U i la V baixa i ja se'ns ajusta. I ara ja podem veure que la mitjana del sou de les dones d'aquesta taula és 2.146,50. El següent que hem de fer és endreçar per ordre alfabètic els ingredients de la taula groga. Una manera de fer-ho seria seleccionar-los, ja que això no té format de taula, per tant no té per defecte els filtres. El que podem fer és seleccionar aquests ingredients i les dades que els acompanyen i ara o bé utilitzar aquesta opció d'ordenar i filtrar que tenim aquí a la secció Edició, que ens ha mantingut amb el respectiu ordre ja que ho teníem tot seleccionat, o bé botó dret i també tenim aquí l'opció Ordenar. Si no, una altra manera de fer-ho seria seleccionar-lo
i donant-li el formato de tabla. Triaríem el mateix estil, sí que tienen cabezados, que són ingredients, quantitats i preu unitat. I ara que ja és una taula, doncs podem aplicar directament el filtre des d'aquí. Ara ens pregunta quant costarà realitzar la recepta de la taula groga. El que podem fer és primer afegir aquí una columna, que serà preu recepta. Simplement escrivint i clicant intro, com està immediatament després d'aquesta columna, ja ens ho reconeix com a que formarà part de la taula. Si ho volguéssim evitar, clicaríem Ctrl+Z o a deshacer expansió automàtica de la taula, però en aquest cas ja ens va bé. I aleshores ara el que farem és posar igual i multiplicar la quantitat pel preu unitari. Se'ns emplena automàticament, si no ho fes, doncs ja sabeu que podem col·locar aquí el ratolí en aquesta cantonada i quan surt la creueta negra arrossegar cap a baix i ens aplicaria igualment la fórmula a totes aquestes cel·les. I ens trobem en que aquí ens dona un error. Aquest error és degut a que aquí no tenim un número, tenim mig. Per tant, ho hem de substituir per un número. Podem o bé posar 0,5, substituir-ho tal qual per un nombre pel qual es pot multiplicar, o podríem posar 50%, triant el format percentatge, o triar fracció i ens posaria aquest mig. El resultat és exactament el mateix, triem el format que triem. Una vegada ho tenim, per sumar-ho el que podem fer és venir aquí a disseny de taula i demanar una fila de totales. D'aquesta manera, automàticament se'ns genera aquí i ens fa la suma de tots aquests valors. Ens crea aquests subtotales, realment és una funció suma. De fet, per aquí ho podríem canviar i triar que sigui qualsevol altra d'aquestes. Però ja ho tenim en suma, per tant, ja està bé. Aquest seria el preu d'aquesta recepta, 5,95. A continuació se'ns demana el resultat de la suma dels preus nets de la taula taronja i se'ns especifica que ho hem de fer amb la fila de totals. Aquí ho podríem haver fet manualment, igual suma i seleccionar. Aquí sí que se'ns demana específicament una fila de totals. El primer que farem és calcular aquest preu, que serà aquest import més el seu IVA corresponent. Tot i que una opció seria passar això a percentatges i després treure els zeros, ja que se'ns ha multiplicat per 100 per tal que siguin equivalents, si això fos una taula més llarga no seria viable. Per tant, ho podríem solucionar a l'hora de crear la fórmula. El que farem és escriure igual i seleccionar això i multiplicar-ho per 10 i dividir entre 100, que és el mateix que es faria si fos un percentatge. Doncs ho posem per aquí manualment, multipliquem per IVA i dividim entre 100. Si fem això, no obtenim el preu net, obtenim l'IVA i volem el preu més IVA, volem aquest preu més IVA. Per tant, el que farem és seleccionar això d'aquí i sumar-li tot això que tenim aquí. De fet, podríem posar més, tornar a clicar i ja ho tenim. D'acord? Hem posat més i li hem tornat a posar preu brut i ja està. Ja ens fa correctament el càlcul, perquè Excel farà primer la multiplicació i la divisió, ens farà primer això, ens calcularà primer l'IVA i després ja farà la suma, pel que comentàvem de l'ordre dels operadors matemàtic. De fet, si movéssim això d'aquí a aquí, el resultat seria el mateix. Encara que li posem primer la suma, l'Excel no farà això més això i després multiplicar per 10 i dividir entre 100, sinó que primer farà la multiplicació i la divisió i després la suma. Aquí ho podem comprovar, el resultat no varia. Aleshores, ara hem d'afegir una fila de totals on es sumin aquests valors. En aquest cas tenim això d'aquí enganxat pràcticament, aquesta taula enganxada aquí. Per tant, si ho intentem, si venim a disseny de taula i intentem marcar fila de totales, veurem que no ens deixa. Ens diu, esto no funcionará porque movería celdas de una tabla en la hoja de càlcul, és a dir, perquè superposaria amb això d'aquí. Com ho podem solucionar? Doncs insertant una fila. Ens col·locarem aquí
en el 17, no a salari brut, sinó en el 17, botó dret, insertar. Ara ja tenim aquí una fila en blanc, per tant, si ens tornem a col·locar a la taula, important, perquè ens aparegui disseny de taula, hem d'estar a la taula, si no, no estarà aquesta pestanya. Ens col·loquem a la taula, disseny de taula, i ara ja podem venir a afegir fila de totales. En aquest cas, ens surt un 4, perquè el que està fent és un recompte. Veieu? Està en recuento. Aleshores, el que podem fer és canviar-ho per aquí amb aquesta fletxeta i posar suma. I ja ens ho ha sumat tot. Anem a la següent. Aquí se'ns demana quina és la mitjana de salari net de la taula blava. Aleshores, el primer que hem de fer és treure-li els impostos. Sí, salari brut és abans de que ens treguin els impostos i altres deduccions, però aquí està bastant simplificat, evidentment. I salari net és el que rebem, el que ens arriba en el nostre compte bancari. Per tant, li haurem de restar aquest 15%, aquest 18% i aquest 6%. Per fer-ho, seleccionem això i aquí sí que ho podem multiplicar directament pel 15%, perquè com és un percentatge ja implica que multiplicarà per 15 i dividirà entre 100. Amb això ja tenim l'impost. Aleshores, què és el que hem de fer? Doncs realment hem de fer una resta, és a dir, hem d'agafar aquest salari brut i restar-li el salari brut multiplicat pels impostos. Per tant, salari brut menys salari brut multiplicat per 15%, pel 15% d'aquest salari brut, i ara ja sí que tenim el salari net. Anem a l'última taula, on tenim aquestes dues últimes taules que anirien relacionades. Tenim una parella que té aquestes despeses mensuals i que té aquests ingressos anuals, que si us hi fixeu, això són anuals i estan en 14 pagues. I aquí tenim el percentatge que aporta cadascú, diguem que a un compte en comú, per pagar aquestes despeses. Ho tenim aquí explicat. Les despeses de la taula negra són la de Clàudia i el Leonardo i del que porten quan els hi sobra després de pagar despeses. Primer anem a veure quina quantitat aporta a despeses la Clàudia cada mes. Aquí tenim el salari de la Clàudia, que és 29.232 lliures anuals en 14 pagues, i d'això aportarà un 55%. Si volem saber la seva aportació mensual, el que farem és multiplicar això d'aquí per això d'aquí, i el resultat dividir-lo entre 14. D'aquesta manera tindrem l'aportació mensual, perquè si només fem aquest càlcul, això seria l'aportació anual. Doncs com són 14 pagues anuals, dividim entre 14 i tenim que la seva aportació seria de 1.148 amb 40. Després se'ns diu que això és el que aporten, Leonardo aporta això, per tant, si arrosseguem cap a baix, igual se'ns aplica. Se'ns ha fet el mateix, això per això, dividit entre 14. Aporten això entre els dos i això són les despeses que paguen. Aleshores, volem saber quan els hi sobra després de pagar totes aquestes despeses. Doncs ens col·loquem a qualsevol cel·la, aquí mateix, F27, i el que farem és, primer, sumar això, posaríem igual això d'aquí més això d'aquí, que ho podem fer directament com amb una fórmula, amb l'operador matemàtic més. I aquí tenim el que aporten entre els dos. I ara anem a calcular el que estan pagant en despeses, que aquí sí que, per fer-ho més còmode, utilitzarem, com són diverses xifres, utilitzarem la funció. Arrosseguem, tanquem parèntesi. Li donem format moneda també, perquè ens sigui més fàcil de veure. I ara simplement hauríem de fer la resta. És a dir, si estan aportant això i paguen això de despeses,
doncs vol dir que mensualment els hi queden 488 amb 4, bueno, ho hauríem de canviar lliures. Vale? Ara se'ns diu que el Leonardo, després de realitzar la seva aportació, destina un 60% del que li queda a estalvi i del que li sobra un 20% a dinar fora. Primer, anem a veure quan guanyava el Leonardo mensualment. Vale? És a dir, començarem per agafar això d'aquí i dividir-ho entre 14. Vale? Aleshores, a això d'aquí se li restarà el que aporta per despeses, d'acord? Si fem això, obtenim el que a ell li queda cada mes. Vale? El que ell cobrava cada mes és 1.821, vale? Això dividit entre 14, i si li restem aquests 819 que ell aporta per despeses comuns, li queden unes 1.000 lliures. Vale? D'aquestes 1.000 lliures, destina un 60% a estalvi. Aquí ara el que farem és posar tot això entre parèntesi perquè volem que ens realitzi primer aquest càlcul. I després, això d'aquí, si li dedica el 60% a estalvis, vol dir que li sobra el 40%. Per tant, ho multiplicarem per 40% o per 0,4. És el mateix. Vale? Podem posar-ho així, o podem posar-ho així, o fins i tot podríem posar-ho així, vale? De la manera que us sigui més còmode. Aleshores, després, vale? D'aquest 40% que li queda, mireu, si cliquem intro, veiem aquests 400, no? Que ja ens quadra que és un 40% dels 1.000 euros que li quedaven. Sí? 600, el 60% els destinarà a estalvis, li queden 400 i d'aquests 400, del que li sobra després de separar per estalviar, un 20% ho destina a dinar fora. Doncs agafem aquesta xifra i voldrem saber el 20%. Multipliquem per 20%. Cliquem intro i obtenim amb una única fórmula que el que li queda per despesa, per dinar fora és 80 amb 14 lliures. I amb això ja hauríem completat aquesta activitat.